Manolo. Manolo. Si us sembla bé, anirem començant. Excel·lentíssima delegada del Govern, Maria Eugènia Gay. Estimat Nacho Marull, director general de Pricewaterhouse Catalunya i, a més, també responsable i culpable de la implementació d'aquest acte d'avui, ja que ha tingut l'honor de poder esponsoritzar els desajunis de Price Foment. Autoritats, amigues i amics, molt bon dia a tothom i en primer lloc donar-vos la benvinguda a Foment del Treball, que jo sempre defineixo com la casa gran dels treballadors i els empresaris, la casa gran dels empresaris petits, mitjans, grans, de les start-ups i dels autònoms, i que mai em canso de repetir que Foment del Treball és una confederació empresarial que sota el seu paraigua hi ha al voltant de 260.000 companyies, la majoria d'elles petites i mitjanes, i que en definitiva del que tractem en aquesta casa, Foment del Treball, és defensar els empresaris, reivindicar el paper de l'empresari, mostrar-nos orgullosos de ser empresaris, de generar riquesa, de generar llocs de treball i també, com no podia ser d'una altra forma, de reforçar la cohesió social. Avui no deixa de ser un dia important, donat que si fem un repàs als últims dos anys, la majoria de desajunis de Pricewaterhouse els últims van fer via telemàtica. Aquest és el primer que fem després de la pandèmia i després també de la guerra que estem patint entre Rússia i Ucrània i la resta del món, doncs l'hem pogut fer presencial, la qual no deixa de ser un motiu de joia i d'alegria per intentar donar normalitat a una situació que ha estat travessant moments molt delicats els últims darrers dos anys. Avui és un honor poder tindre un personatge de la rellevància de la Maria Eugènia Gay, que posteriorment farà la presentació al Nacho Marull, però només m'agradaria plantejar un fet que jo em va colpir molt i que vaig estar també molt orgullós que es produís en un moment determinat. Quan nosaltres vam arribar a Foment del Treball a governar aquesta entitat fa al voltant de tres anys i mig, al cap de tres mesos d'haver pres possessió com a president de Foment, la nostra junta directiva, vaig tindre una trucada de la Maria Eugènia Gay, que aleshores era la decana del Col·legi d'Advocats de Barcelona, i em diu: home, Josep, m'agradaria molt que féssim un acord de col·laboració entre el Col·legi d'Advocats i Foment del Treball, que no l'havíem fet mai fins aleshores, i vam començar vam iniciar un full de ruta de col·laboració molt important entre Foment i el Col·legi d'Advocats, entre la Maria Eugènia Gay i la Junta de Foment, que malauradament s'ha vist truncada perquè ha donat un salt qualitatiu molt important. I ara no solament tenim una bona relació amb el Col·legi d'Advocats perquè els seus successors l'han continuada i l'han aprofundida, sinó que també hem tingut la sort que ha anat a ocupar un lloc de gran rellevància com és la delegació del Govern a Catalunya, amb la qual també hem de dir que les relacions que ara eren molt bones amb la Tere Cunillera, amb ella les hem anat aprofundint i segurament les millorarem. Bon dia a tothom i disfruteu d'aquest gran esmorzar que ens deleitarà a la seva intervenció. Moltes gràcies a tots. Bé, bon dia a tothom, bon dia, excel·lentíssima delegada del Govern. Gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Gràcies a tots els que esteu també aquí i heu volgut venir en aquest esmorzar. I gràcies al president de Foment, Josep Sánchez Llibre, per donar l'oportunitat de poder organitzar aquestes trobades. Jo us faré una petita breu introducció de la biografia de la Maria Eugènia. Us haig de dir que és nascuda l'any 75, mare de quatre fills, amb la qual jo crec que el tema de la conciliació ens pot donar una lliçó a tots. És jurista, advocada de vocació,
posseix una dilatada experiència en tot el que és el sector jurídic, sempre s'ha mostrat amb una actitud dialogant i apostant sempre per fomentar la mediació i la conciliació. Part d'això va ser a l'època del procés, ella sempre es va definir i es va posicionar a favor del diàleg. No? Des del punt de vista de formació acadèmica, ella és llicenciada de dret per la Universitat de Barcelona, CEU Abat Oliva. Després té el màster en mediació de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona i graduada al Negotiation Institute de la Harvard Law School, enfocat al desenvolupament de les habilitats de negociació i resolució de conflictes. Durant la seva trajectòria sempre s'ha mostrat una dona molt apassionada i compromesa amb el seu ofici. Sempre ha sigut partidària de tot el que té a veure amb la modernització dels processos. Sempre ha estat que tot el que era el món jurídic es tenia que modernitzar i adaptar tot el que eren les noves tecnologies i les noves tendències. I després sempre ha sigut molt partidària d'incorporar mecanismes de protecció per la dona en l'àmbit legislatiu. Des del 21 de gener, i ara ja portaràs 5 mesos, quasi 6, parlàvem abans, com tots sabem, és delegada del govern aquí a Catalunya. Abans de ser delegada del govern ha ocupat diferents càrrecs, més enllà de tot el que coneixem fins a arribar a ser la decana del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, va ocupar diferents càrrecs dintre del Col·legi de l'Advocacia, va ser presidenta de la Comissió de Relacions Internacionals del Consell General de l'Advocacia Espanyola, presidenta de l'Associació Intercol·legial de Col·legis Professionals de Catalunya, presidenta de la Comissió de Mediació de la Federation Dones Bureau d'Europe, director del Collective Members de la Unió Internacional d'Advocats, tutora del programa de pràctiques de SADE de la Universitat d'Abat Oliva, sòcia fundadora del despatx d'advocats familiar Gall, Rossell i Solano, amb seu a Barcelona, Madrid, Lisboa i Buenos Aires. Vamos, que tens un currículum molt extens, no? Ojo, perquè en molts càrrecs ha sigut presidenta. Aviam si el proper càrrec arribes a ser presidenta en el món polític, no? També és membre, com deia abans el president, és membre del Consell Consultiu de Foment del Treball i sempre ha estat molt, bueno, doncs des que el president es va incorporar i va liderar Foment del Treball, sempre ha estat molt, molt implicada en aquesta organització. En l'àmbit personal és una persona bueno, doncs que li agrada llegir molta història, especialment tot el que té a veure amb Sèneca i de més, i li agrada desconnectar és el mar, i anar, que això m'agrada molt, que t'agrada anar a pescar amb la família, no? Aquí no podràs anar a pescar, ni podràs veure el mar, ni tampoc cap llibre, però sí que et dic que et sentis còmoda i tranquil·la, que això és un entorn molt, molt tranquil, som empresaris, som treballadors, vull dir que no... Vale? A mi sí que, dels temes que parlaràs, a mi sí que m'agradaria que parlessis, abordessis quatre àmbits, no? Per un costat és tot el que fer un petit repàs de com s'està gestionant la pandèmia, quina visió té el govern sobre, més enllà de tot el que s'ha fet, però també com es visualitza, perquè s'estan veient que si encara hi ha models de gestió de pandèmia diferents que s'estan aplicant a Europa. Tota la resposta que està donant, un segon àmbit, tota la resposta que està donant el govern a la guerra, que abans parlava el president, la guerra d'Ucrània i Rússia, i bueno, doncs quin posicionament està adoptant el govern d'Espanya. Un tema que ens preocupa aquí, especialment a Catalunya, és tot el tema ocupacional. Aquí hi ha una gran bretxa entre la demanda de les empreses, bueno, doncs sobretot de molts oficis, i no trobem personal ni qualificat ni no qualificat, no? Però hi ha una demanda molt especial i jo crec que aquí el govern sí que podria fer una gran aposta en desenvolupar i ajudar a tot el que és el desenvolupament d'àmbits professionals per cobrir totes aquestes necessitats que tenen les empreses. I per últim, també si ens podries donar una ullada sobre el tema dels fons europeus. Recentment hem tingut la gran notícia de tot el que té a veure amb el PERTE de l'automòbil, que aquest ja s'ha posat en marxa, però més enllà d'aquest PERTE de l'automòbil i que per Catalunya és molt important, jo crec que n'han de venir altres, com el de l'alimentació, n'hi ha altres que també tindran molt d'impacte per Catalunya, no? I per el que és el teixit empresarial. I també m'agradaria que parlessis una mica al voltant de tot això. Res més, agrair-te la teva presència aquí i el faristol tot per tu. Vale? Senteix-te tranquil·la.
Bé, moltes gràcies, president i Nacho, per aquesta presentació tan amable que m'heu fet. I en tot cas, doncs, donar-vos el bon dia a tots i agrair-vos la vostra assistència en l'esmorzar aquest, en el que intentaré doncs, ser el màxim d'explícita possible en totes les reivindicacions que m'ha fet el Nacho en quant al contingut de l'exposició. Per mi és realment un plaer poder estar avui en aquesta casa. Efectivament, com bé assenyalaven, vaig ser membre del Consell Assessor de Foment amb el president, amb qui hem tingut sempre una relació molt estreta i hem pogut col·laborar molt més enllà del terreny personal, doncs, professional, que també és el més important. I vaig ser-hi en un moment en el qual doncs, efectivament estava de degana, com a garant del dret de defensa de tota la ciutadania, que en aquests moments és el pilar fonamental de tot estat de dret. I en el moment en el que el president del govern em va proposar doncs estant precisament de garant de tots els drets i llibertats de la ciutadania, representar el govern d'Espanya a Catalunya, doncs a part de ser doncs, un honor i un reconeixement a la tasca que s'havia dut a terme per part de tota l'advocacia de Barcelona a Catalunya en un moment que jo crec que va ser decisiu també pel nostre país, doncs realment va ser un gran repte i una gran oportunitat. I vaig creure que efectivament era important acceptar-ho, sobretot amb l'ànim i el convenciment de que des dels poders públics és d'on es pot millorar a l'estat del benestar. I ho vaig fer doncs, també amb aquest sentiment de compromís i de vocació de servei públic. I jo crec que era molt important doncs, consolidar ponts, teixir aliances, promoure el diàleg entre el govern central i el govern autonòmic, que jo crec que era un moment important i decisiu per promoure-ho. I això és algo que pretenc fer amb empatia, escoltant a tota la ciutadania, sent capaç de traslladar les inquietuds i necessitats d'aquesta al govern central. A la vegada suposarà doncs, visitar tots els indrets de Catalunya, obrir les portes de la delegació, amb la qual hi esteu tots invitats, perquè pugueu venir a explicar quina és la vostra situació. Jo crec que el més important és que sigueu conscients de la importància, del paper tan rellevant que té un delegat del govern en una comunitat autònoma que ha de ser capaç d'agafar tots aquests sentiments de la seva ciutadania i poder-ho traslladar al govern i a la vegada ser capaç d'informar i visibilitzar tots els plans i projectes d'aquest govern central al govern autonòmic. Jo crec que el més important serà sempre ser conscient de que aquesta tasca s'ha de dur a terme amb lleialtat institucional i respecte competencial del que són les pròpies competències de la comunitat autònoma. I també és important que sapigueu doncs, que em correspondrà també dirigir, coordinar, impulsar i supervisar tota l'activitat del govern central a Catalunya, que és moltíssima, com avui podreu apreciar, perquè el que intento doncs, és acostar el govern d'Espanya a Catalunya i que sigueu coneixedors doncs, de tota la feina que s'està duent, que és ingent. Jo m'he incorporat en un moment determinant a nivell nacional i internacional en el qual ens hem vist sacsejats per una pandèmia mundial que ens ha fet replantejar-nos el nostre model de vida i replantejar-nos tot el que envolta la nostra professió, inclús la nostra vida personal i relacional. Un moment en el qual crec que és molt important posar en valor la resposta clara, ferma i contundent que va saber donar el govern d'Espanya en aquell moment crucial. No només per la sèrie de mesures que es van adoptar per prevenir i protegir a la ciutadania d'aquella terrible enfermetat, adoptant mesures de limitació de la circulació, de limitació dels aforaments, de vacunació, que va ser precisament un dels reptes més importants que vam assolir com a estat, posicionant-nos en el segon lloc en l'índex de vacunacions a nivell europeu, només per sota de Portugal. Hem de tenir en compte com els sanitaris van ser capaços d'inculcar a la ciutadania aquest deure i dret que tenien de vacunar-se, i que precisament va resultar tan important per fomentar aquesta vacunació. Quin èxit, quin secret d'aquell èxit va ser precisament la col·laboració, la cogovernança amb les comunitats autònomes i el poder-ho executar d'una manera col·laborativa amb les mateixes. Però a part d'aquestes mesures que es van adoptar en l'àmbit sanitari, van ser molt importants les mesures econòmiques que es van adoptar per pal·liar els efectes econòmics i socials de la crisi, per poder mitigar precisament aquells efectes que anaven a incidir de manera negativa a tota la ciutadania. Ja no només per reactivar i transformar el teixit productiu i econòmic, per consolidar el creixement econòmic i mantenir els llocs de treball, com van ser l'adopció dels ERTEs, com va ser precisament les ajudes pels autònoms, com van ser també els crèdits ICO o les ajudes directes a sectors que havien estat sumament afectats, com van ser la restauració i el sector turístic, sinó també realment aquells, diguéssim, objectius que es van dur a terme per
ser capaços de consolidar un escut social per protegir els més vulnerables. Les crisis sempre afecten d'una manera més accentuada els més vulnerables, els més necessitats. I es va tenir la capacitat de poder fer un escut social per protegir els mateixos. D'aquesta manera van paralitzar-se els desnonaments de les famílies més necessitades. Es va dur a terme i es va aprovar l'ingrés mínim vital, que ha estat capdalt per moltíssimes famílies, es van garantitzar els subministres i a la vegada es van adoptar una sèrie de mesures per garantitzar i protegir a les víctimes de violència de gènere. Tot i les circumstàncies, certament ens trobem en aquests moments en un moment històric, un moment complex i de gran envergadura, i realment els dirigents polítics hem d'estar a l'alçada del que s'espera de nosaltres per part de la ciutadania. I en aquests moments jo crec que recobra més importància que mai els valors que van ser motiu i constitució de l'origen de la Unió Europea. Els valors en els quals, després d'haver-se viscut dels episodis més tristos i lamentables de la història contemporània, com van ser les dues guerres i que ens van devastar literalment a la nostra ciutadania, van erigir-se amb moltíssima força la justícia, la igualtat, la solidaritat, la tolerància, el respecte, el pluralisme. Tota una sèrie de valors que avui en dia hem de ser capaços de recuperar amb la mateixa força, amb la mateixa essència i donar-li la forma que li hem de donar per superar la situació en la qual ens trobem. Certament, com deia, Europa està afrontant una sèrie de problemes comuns i només una resposta unitària i forta serà el suficientment contundent per poder-los superar. Problemes com la crisi ambiental, la criminalitat organitzada, la tracta, el narcotràfic, la ciberdelinqüència, problemes migratoris i, sobretot, i el més recent i el que ens està colpejant d'una manera més profunda, la guerra amb Ucrània. En aquests moments, Europa ha de ser capaç de donar una resposta unitària davant d'aquestes amenaces, amb l'anhel de poder ser capaços de recuperar una civilització que sigui capaç de viure en pau. I, per tant, no podem més que amonestar la meva absoluta condemna davant dels, diguéssim, operacions militars que es duen a terme Rússia contra Ucrània. I, per tant, suposen i estan suposant una greu vulneració dels drets humans, unitat enfront de la barbàrie i contundència davant de les sancions que s'han imposat al govern rus. Sens dubte que aquesta situació ha derivat en una sèrie de conseqüències. La primera d'elles, que jo crec que és molt important que tinguem present, són les conseqüències humanitàries. L'intent de Rússia no només ha estat el descabalgar un país, l'atacar i confrontar-se a un país, sinó també a tot el reste i al conjunt d'Europa i del món. La crisi migratòria que s'hagués pogut originar si la Comissió Europea no hagués estat capaç de gestionar precisament aquest moviment de desplaçats ucranians i ucranianes hagués estat terrible. I, per tant, hem de posar en valor precisament aquesta decisió que s'adopta en el si de la Comissió d'otorgar el permís de protecció especial, temporal i de residència i treball per part dels desplaçats ucranians i ucranianes. En aquests moments, Espanya ha donat ja 105 permisos especials. Crec que és molt important posar en relleu com s'ha pogut coordinar i com s'ha desplegat tota aquesta activitat de protecció dels desplaçats en el nostre territori. Una tasca que s'ha fet de manera coordinada i organitzada tant amb la Generalitat de Catalunya com els agents i les entitats municipals. Quina col·laboració ha estat impressionant. No, jo miro avui l'alcaldessa de Sant Boi, tots els alcaldes i alcaldesses han col·laborat de manera solidària, no? Posant en valor precisament aquells valors als que fèiem referència de la Unió Europea, com la solidaritat ha estat precisament el valor que ha presidit totes les accions del govern des de que es va posar en marxa i des de que va esclatar aquesta terrible guerra que ens està sacsejant a tots. Però més enllà d'aquestes conseqüències humanitàries, també hem de ser conscients de les conseqüències econòmiques i socials que ha comportat. Inevitablement. És inevitable, és unes conseqüències que se'ns escapen més enllà de les nostres possibles accions i actuacions que puguem dur a terme. Per tant, l'aprovació del Pla Nacional de Resposta a les conseqüències econòmiques i socials a la guerra d'Ucrània era més necessari que mai. Era imprescindible donar una resposta, oferir a la ciutadania una sèrie de mesures que precisament protegissin aquells que estaven patint d'una manera més severa aquestes conseqüències, repartir de manera justa precisament aquestes conseqüències i el que era el més important, preservar el nostre creixement econòmic i conservar els nostres llocs de treball. Per això es va aprovar una mesura sense precedents, un pla ambiciós de 16.000 milions d'euros, dels quals 6.000 milions són ajudes directes i rebaixes fiscals i 10.000 milions d'euros
destinats a avals de crèdits ICO per donar aquesta capacitat econòmica a les empreses i poder fer front a la resposta econòmica. Aquesta bateria de mesures, com bé sabeu, i que crec que és important recordar, doncs, que seran desplegades fins a finals de juny, consistien en una rebaixa del 0,20%, 0,20 cèntims al litre de combustible. Han suposat un bo social també per a famílies vulnerables, de les quals han resultat beneficiades ja 110.000 llars en tot Catalunya. Ha suposat també l'augment del 15% de l'ingrés mínim vital. A Catalunya tenim 87.000 persones beneficiades de l'ingrés mínim vital. Ha suposat també una limitació de l'augment dels preus del lloguer fins al 2%. No hem d'oblidar que Catalunya té el 25% de les seves llars de lloguer, 750.000 llars de lloguer, i per tant aquesta mesura ha tingut un impacte també molt rellevant. Hem de posar també en valor les ajudes del sector primari per agricultura, ramaderia i pesca, i el que és el més important, la resposta ràpida amb absoluta celeritat que es va donar davant de la crisi dels transportistes provocat per l'augment de l'energia, del combustible i dels preus en si dels aliments. Aquesta ajuda es tracta de 1.000 milions d'euros d'ajudes directes al sector dels transports i, a més, tenint en compte que també hi ha una línia d'avals a autònoms i empreses dedicats al sector del transport de 5.000 milions d'euros, precisament per reforçar la liquiditat de les empreses. Aquestes mesures, a més, i recentment ho hem pogut saber i hem tingut coneixement, que gràcies al posicionament que ha aconseguit el president Pedro Sánchez a la Unió Europea, hem aconseguit desapalancar el preu del gas al de l'electricitat. Una mesura que, tot i que sembla senzilla, en una Unió Europea robusta i que actua de manera conjunta, ha estat una mesura que ha suportat una lluita absoluta i constant i que ha visibilitzat, jo crec, d'una manera contundent el posicionament que el nostre president té en aquests moments a la Unió Europea. Un país, Espanya, que ha estat capaç de posicionar-se en primera línia com a mà dreta de la presidenta Ursula von der Leyen i capaç de dirigir el rumb que la Unió Europea en aquests moments tan determinants de la història de la humanitat necessita. I, per tant, crec que hem de ser conscients, precisament, que gràcies a aquest posicionament hem aconsegut una sèrie de mesures que ens han permès agafar aquesta línia d'actuació paral·lela a la pròpia Unió Europea. Tot i el que efectivament estic descrivint, no podem negar que hi ha un quadre de previsions econòmiques d'Europa i d'Espanya que s'ha vist alterat. Un creixement que estava previst com a mitja de la Unió Europea del 4% i concretament a Espanya s'havia previst un creixement del 5,6%. Però el cert és que també, tot i la incertesa provocada per la situació geopolítica internacional i per la pujada dels preus de l'energia, les previsions macroeconòmiques del Fons Monetari Internacional col·loquen a Espanya realment com a una potència que creixerà a un ritme realment sòlid i que suposarà finalment un creixement del 4%. És a dir, que tot i l'escenari en el qual ens trobem, les previsions del Fons Monetari Internacional encara són de creixement per a Espanya. I això són dades que efectivament també es revelen precisament del número d'afiliats a la Seguretat Social, que ha superat ja els 20 milions de ciutadans i suposant un rècord històric en el nostre país. D'altra banda, hi ha també una dada reveladora que ens està fent entreveure que la nostra economia seguirà recuperant-se, que és precisament dins del que suposa el sector turístic, que s'ha vist també després d'aquesta Setmana Santa amb un 85% de l'ocupació realitzada i amb unes previsions de cara a l'estiu del 90%, el que revela moviment a la nostra ciutat, al nostre territori català i, per tant, també moviment econòmic en tots els sentits. Jo crec que és molt important que siguem capaços de traslladar aquest optimisme, no? Un optimisme que en tot cas ha de ser responsable i que sempre ha d'anar acompanyat de tota una sèrie de mesures que el govern sigui capaç d'adoptar per revitalitzar l'economia que ens envolta. I jo crec que avui també és important posar en valor que el govern afronta precisament aquesta situació des d'una política econòmica marcadament europeista. I això suposa que posarà per davant de tot, doncs, un creixement igualitari, sostenible i, sobretot, sostingut en el temps. I basat en els principis de la responsabilitat fiscal, la responsabilitat fiscal, ser capaços d'adoptar mesures que siguin beneficioses per a les empreses, la justícia social, mesures que protegeixin els més vulnerables i, sobretot, des de la reforma estructural, que això serà inevitable. I aquí ens trobem que precisament totes aquestes mesures, aquest pla de protecció que s'ha adoptat, s'està desenvolupant de manera paral·lela al que
assenyalava també el Nacho que volia que exposés, que eren els fons europeus. Mireu, ens trobem davant d'una oportunitat històrica. El major repte que té Espanya per integrar-se a la Unió Europea, per col·locar-se en igualtat de condicions respecte a tots els països europeus que ens envolten, molts dels quals doncs, efectivament havien tingut un creixement molt més accelerat que el que potser havia experimentat Espanya al llarg dels darrers anys. Ens trobem amb aquesta gran oportunitat de poder desplegar 140.000 milions d'euros al llarg de l'any 2021 fins al 2026. 72.000 milions d'euros d'aquests seran transferències directes i el rest estan contemplats en forma de préstec. És molt important que sapiguem i entenguem els fons europeus, no? I com s'han dut a desplegar-se a través del pla de transformació i resiliència que s'ha dut a terme per part del govern d'Espanya i com es desplegarà. Es tracta en si de que tinguem clar que hi ha dos instruments en virtut dels quals es desenvoluparà financers com són els mecanismes de recuperació i resiliència. Aquests van directament destinats a mitigar els efectes econòmics i socials de la pandèmia. Una part d'aquests milions d'euros anirà transferida directament a les comunitats autònomes perquè elles siguin les que convoquin precisament i executin els plans oportuns i, per tant, controlin el desplegament d'aquests fons i després hi haurà altres convocatòries que estan realitzades directament pels ministeris en favor d'entitats locals i d'entitats socials. I, per tant, hem de distingir aquests dos mecanismes. I a la vegada, també s'ha de tenir en compte que hi ha els REACT-EU, que són precisament transferències que s'han fet directament a les comunitats autònomes per millorar l'estat del benestar, l'educació, la sanitat i els serveis socials. Per tant, aquests dos instruments financers diferenciats són els que sustentaran el pla de recuperació, transformació i resiliència. Dins d'aquesta estructura, i que per tant doncs, hem de recordar i tenir molt present que Espanya està situada com a país capdavanter en el desenvolupament d'aquests fons europeus. Vam rebre ja la primera aportació dels 10.000 milions d'euros i s'han reclamat ja el pagament de la segona desplegament que s'ha fet d'aquests fons europeus, que són 12.000 milions d'euros durant el primer trimestre del 2022 i que, per tant, col·loquen a Espanya, com deia, al capdavant d'Europa desplegant aquests fons europeus. Què revela aquesta dada? Revela que Espanya té projecte. Revela que Catalunya té projecte, que té futur, que té ganes de créixer, que té ambició en integrar-se a Europa com un dels països més forts i capdavanters en economia, en industrialització, a nivell de drets socials, a nivell de sanitat, en tots els àmbits de la societat. I, per tant, revela que estem absolutament posicionats per liderar aquest canvi dins del si de la Unió Europea. I aquest canvi que es pretén dur a terme es porta, sobretot, respectant el que s'ha denominat l'agenda de les transformacions. Hem de ser capaços de transformar el país i tots ens hem de sentir líders dins de les nostres responsabilitats de poder transformar aquest país. Aquest país no es transformarà sol només amb la intervenció del govern de l'Estat, sinó que es transformarà gràcies a la involucració, a la participació, al compromís, a la passió de tots i totes nosaltres, que siguem capaços de formar part d'un projecte d'Estat que col·loqui a Espanya en el lloc que li correspon a Europa. I aquesta agenda preveu i pivota sobre quatre pilars fonamentals. El primer d'ells és el que es denominem la transició ecològica. És innegable que ens trobem davant d'una crisi medioambiental i només abordant-la des del que suposarà de forma transversal, incidir en la sostenibilitat de les nostres infraestructures permetrà aquest canvi. Incidir en la sostenibilitat de totes les infraestructures de l'Estat i sobretot apostar per un canvi de model productiu. El nostre model genera emissions, genera toxicitats i, per tant, hem de ser capaços de transformar-lo completament. El 40% dels fons europeus i del pla anirà destinat precisament a transformar ecològicament el nostre medi ambient i el nostre sistema productiu. L'altre pilar és la transformació digital. Va agafar molta força durant la pandèmia. Tots ens vam digitalitzar, qui més qui menys. Tots vam fer un pas de gegant en la transformació digital de les nostres empreses, de les nostres llars, de les nostres famílies. I, per tant, s'ha convertit en un pilar fonamental, sobretot pel que suposa a ser un procés que comporti creixement econòmic, que comporti tenir i generar treball de qualitat,
modernitzar el nostre teixit empresarial a la vegada que internacionalitzem les nostres empreses i renovem el nostre capital tecnològic. És imprescindible renovar aquest capital tecnològic amb aquesta transformació digital. El 28% dels fons europeus aniran destinats a aquest tipus de projectes que apostin per una transformació digital de les nostres empreses. L'altre pilar és la cohesió social i territorial. Hem de ser capaços de reduir les desigualtats. Aquest pla, aquesta gran oportunitat que tenim per endavant amb aquests milions d'euros, ha de ser per aconseguir cohesionar socialment a tota la ciutadania i cohesionar-la territorialment, que no hi hagi aquestes desigualtats que en ocasions es generen entre les grans ciutats i les zones menys poblades, que siguem capaços de donar aquesta igualtat d'oportunitats per fer una societat més justa i més inclusiva. I després, el quart pilar és el de la igualtat de gènere. Hem avançat moltíssim, hem fet últimament uns passos de gegant en quant a igualtat de gènere es refereix, però encara estem lluny d'assolir la igualtat real. Per tant, tots aquells projectes que suposin eliminar totes les bretxes de gènere seran benvinguts i se'ls destinarà també una partida en quant als fons europeus. A part, doncs, efectivament, d'aquests projectes dins del pla, hem de tenir en compte, i ho comentaves també, Nacho, que precisament s'han previst unes inversions estrictament contemplades per sectors estratègics i que pretenen sobretot modernitzar i transformar tota la cadena de valor per donar-li aquest valor afegit que necessiten, els denominats PERTEs, com tu feies referència. Aquests PERTEs requeriran de col·laboració público-privada. Un altre aspecte que s'ha tornat a posar sobre la taula que resulta fonamental, la col·laboració público-privada. La col·laboració també després entre el que és el govern central i els governs autonòmics, la cogovernança. Hem de ser capaços, per tant, de tornar a engegar el diàleg, de tornar a engegar l'escolta activa entre les diferents entitats socials i sobretot empresarials, i col·laborar amb la col·laboració público-privada i també, per tant, amb les comunitats autònomes. Aquests PERTEs, en concret, i perquè ho tingueu present i que sapigueu doncs, en quines matèries en concretes es centraran, són el vehicle elèctric, com bé comentàvem, amb tot el que suposa estructurat al voltant de la Nissan, el tema de les energies renovables, perdó, de SEAT, no? Que m'equivoco de la marca, dic que fos cas, d'energia renovables, d'economia circular, aeroespacial, salut d'avantguàrdia i de la cadena alimentària. Per tant, doncs, jo crec que és molt important que aquests PERTEs es puguin desenvolupar. Per això serà molt important aquesta col·laboració público-privada. Sols no podrem arribar enlloc. Necessitem aquesta col·laboració de les empreses privades i, per tant, poder desplegar aquests PERTEs amb tota la seva efectivitat. Aquestes inversions aniran també acompanyades dins d'aquest pla d'ajudes concretes. Jo crec que serà important, efectivament el desplegament és interminable, jo crec que és molt important que poguéssiu doncs, també donar-hi una ullada, però dins del que queda de temps, doncs, jo crec que és molt important que faci una incisió molt particular amb el que és el kit digital, que a més està tenint un èxit extraordinari, que a Catalunya doncs, s'hi ha acollit moltíssimes empreses. No? I aquest pretén acompanyar les micro, mitjanes i petites empreses i els autònoms precisament en el seu procés de digitalització. Efectivament, si dèiem que hem de fomentar aquesta transformació digital, hem de ser capaços de donar ajudes directes, immediates, per aquesta transformació digital. I aquí està el kit digital, que es tractarà de bonus dirigits a poder obtenir per part de les empreses solucions tecnològiques per fer el nostre teixit productiu molt més competitiu. Una inversió pública de 3.000 milions d'euros en concret. I després, també és important dins d'aquestes ajudes concretes destacar el pla de modernització del sector turístic, que també doncs, aquí a Barcelona doncs, hi serà molt efectiu i causarà un impacte molt rellevant. El que sí és cert, i aquí potser ara no, m'agafo a la branca meva més jurídica, tot aquest tipus d'inversions, d'ajudes, tots aquests plans, seria impossible desplegar-los si no fóssim capaços d'adaptar la nostra legislació a el que és la legislació europea, a les directives que van accelerant i que es van redactant al llarg d'aquests darrers mesos i que obligatòriament fan que Espanya hagi de dur a terme una ingent activitat normativa que sigui capaç d'adequar les seves lleis a tota aquesta modernitat, a tota aquesta transformació que s'ha plantejat i que hem d'afrontar de manera conjunta. I, en definitiva, es tractarà d'ampliar, de blindar i de garantir
els drets de la ciutadania, que siguem capaços, dins d'aquest desplegament econòmic, de protegir els drets de la ciutadania i que no resultin vulnerables, amb l'objectiu final, sobretot, de reforçar, com dèiem al principi, l'estat del benestar. Tenim, en primer lloc, i ja hem vist les conseqüències que ha començat a desplegar, la reforma laboral. La reforma laboral va ser i era una reivindicació històrica dels drets dels treballadors. Això és innegable. No podem obviar-ho. Era una reivindicació històrica dels drets dels treballadors, amb l'objectiu de crear treballs i ocupació estable i de qualitat, de ser capaços de frenar els acomiadaments, de lluitar contra la precarietat i la temporalitat. Dos aspectes que estaven sacsejant d'una manera molt negativa els nostres treballadors i treballadores i també de ser capaços de generar seguretat jurídica per a les empreses. Per això va ser fonamental el diàleg social. Una llei quins orígens estan en el diàleg social, escoltant els agents, a tota la societat. Quantes vegades els governs inicien la redacció de lleis escoltant a comunitats autònomes, ajuntaments, agents socials, institucions? El Col·legi de l'Advocacia va participar activament de la redacció d'aquesta llei, conscient de la vulneració que s'estava produint amb les últimes reformes que hi havia hagut dels drets dels treballadors, fent-los vulnerables davant de l'empresari. I això era una realitat que nosaltres no podem obviar en un estat de dret social i democràtic. Per tant, aquesta llei va tenir un origen social, empresarial, però sobretot un origen en el que tota la ciutadania hi va participar. I finalment, afortunadament, va veure la llum. Una llei que, tot i el seu curt temps de vida, ha començat ja a revelar els seus beneficis. En primer lloc, l'augment de la contractació indefinida. D'1.400.000 nous contractes laborals, 700.000 són contractes indefinits. A Catalunya, en concret, hem passat, a més, de tenir el 15,2% de contractes indefinits a tenir el 33,9%. Per tant, més de 200.000 catalans i catalanes s'han vist beneficiats per aquesta llei. Unes dades que crec molt necessàries posar-les en connexió amb el canvi tan profund que ha sofert l'atur en el nostre país des de l'any 2018, que hem passat de 13,6% a l'actualitat, el 2022, i veníem de l'any 2018 del 16,74%. És a dir, gairebé 3 punts de davallada de l'atur al nostre país. Una xifra que s'ha de posar també en correlació amb l'augment de les pensions de la nostra gent gran, els nostres vulnerables, els que nosaltres tenim el deure de cuidar. És un deure i una obligació. Ha augmentat les pensions de la gent gran en 153 euros mensuals i estem en una mitja de 1.087 euros de mitjana. I jo crec que realment aquesta dada és summament rellevant. I més encara, si la posem també en correlació amb l'augment que ha patit des de l'any 2018 el salari mínim interprofessional de 735 euros a 1.000 euros. Novament, dades que revelen la protecció als vulnerables. Si no som capaços de donar una seguretat i una estabilitat a les classes que més ho necessiten, difícilment podrem veure créixer les nostres empreses amb força i amb contundència. Aquestes dades, a més, també s'han de posar en connexió amb el desplegament de l'ingrés mínim vital, també imposat i d'alguna manera desplegat pel govern actual i que està beneficiant a 1.125.000 persones. Jo crec que també és una dada a la que destacar i, sobretot, per tenir present aquest impuls que s'està donant de protecció als més vulnerables. I dins d'aquesta línia em permetreu també que m'aturi i faci una breu menció dins d'aquesta, diguéssim, estratègia i filosofia de protecció dels drets dels més vulnerables. El govern està fent front a un altre dret, el que jo, com a degana i en el seu moment representant del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, vaig ser molt insistent i vaig fer també molta incisió, que és precisament el dret a l'habitatge digne. Novament, aquests fons europeus ens han de permetre col·locar-nos als percentatges europeus. Per tant, ens han de suposar una ajuda per ser capaços d'emmirallar-nos en Europa. A la mitja Europa, del que es destinava a vivenda social, a lloguer social, era del 15%. A Espanya estem en aquests moments al 3% de la vivenda que es destina a lloguer social. Imagineu-vos la diferència. Nosaltres ens podem considerar europeus, que tenim els mateixos drets, els mateixos avantatges i estem equiparats a Europa,
No ho estàvem. No ho estem i no ho estàvem. I per tant hem d'aconseguir utilitzar aquests fons, aquesta gran oportunitat, per integrar-nos a Europa. I la llei de l'habitatge precisament ha de suposar aquest canvi, aquesta necessitat que hem de tenir de ser capaços d'oferir una vivenda digna a tota la ciutadania. Aquesta llei serà sobretot necessària per facilitar i oferir instruments a les comunitats autònomes i ajuntaments per impulsar oferta assequible per a tothom. Un altre dels aspectes que és sumament preocupant i que també ens ajudarà a impulsar un canvi en el nostre país és la inversió en el capital humà. Quants anys fa que Espanya no invertia en capital humà? En formació, en educació, en formació professional, com també dèiem, no? Per tant, hem d'encarar-ho com un pilar fonamental del nostre futur, de la nostra igualtat d'oportunitats i recuperar la filosofia de l'ascensor social. Només si som capaços d'educar els nostres joves en igualtat de condicions, podrem oferir-los una possibilitat d'accedir a una feina digna, d'un salari digne i, per tant, una vivenda digna. I, novament, recuperar el que suposa aquesta roda en la qual hem de ser capaços de fer entrar a tota la ciutadania i no excloure ningú i no deixar a ningú enrere. Per tant, aquí sí s'ha fet una inversió sense precedents, ho anunciàvem darrerament, una inversió que jo crec que posa novament a les persones en el centre i, per tant, sobretot, es tracta de protegir a les persones joves i a les més vulnerables. La llei de formació professional que s'ha aprovat doncs, pretén fer front a aquests reptes del nostre mercat laboral i ser capaç de transformar aquest sistema de formació professional que tenim per endavant. I anirà acompanyat de la llei d'educació i de la llei d'universitats, precisament per atraure i retenir el talent, un talent femení i dels joves que acostumem a prendre. Jo ho deia recentment, el talent femení és una pèrdua importantíssima per a les empreses i hem de ser capaços de retenir-lo, acompanyat també de mesures com l'equiparació del permís de paternitat i maternitat, que ajudaran també a conciliar i a oferir mesures que promoguin la igualtat en les empreses. Després, també tenim la llei de ciència, tecnologia i innovació, que permetran una transformació eficaç i justa per abordar els immensos reptes que tenim per endavant. Això, òbviament, només es podrà dur a terme si també som capaços d'assumir una sèrie de reformes pel teixit empresarial. També les empreses han de notar aquests fons europeus, també han de notar aquesta integració a Europa i hem de ser capaços de generar una sèrie de beneficis per les mateixes que permetin accelerar el seu creixement. Així, d'entrada, doncs, està en tràmit, com bé sabeu, la llei Crea i Crece per impulsar la creació i facilitar el creixement i expansió de les empreses. El que s'intenta doncs, és augmentar la productivitat, garantir la qualitat de l'ocupació i, sobretot, fomentar la internacionalització de les nostres empreses. Com a novetat, sabeu que es podrà constituir una societat alimentada amb el capital social d'un euro. I, a més, preveu tota una sèrie de mesures que, per combatre un aspecte que també preocupa profundament, com és la morositat i que, sens dubte, doncs, és una de les causes que més incidència té en la liquiditat i la rendibilitat de les nostres empreses. I jo crec que era necessari fer front precisament a aquesta morositat que em consta que també era una de les demandes més importants que tenia el sector empresarial. I aquesta llei Crea i Crece anirà recolzada amb la llei de startups, una llei que també era una reclamació i que pretenia situar Espanya al nivell dels països amb millors condicions per emprendre, amb l'objectiu d'atraure inversió, atraure emprenedoria, atraure talent, generar condicions per afavorir la creació i la estabilitat de les noves empreses innovadores en base tecnològica. I això suposa necessàriament agilitzar tots els tràmits administratius per a la seva constitució i donar incentius fiscals. Realment, com podeu observar, jo crec que es tracta d'una bateria de mesures sense precedents. Jo crec que ens trobem en un moment en el qual els darrers 3 anys el govern ha portat a terme una activitat espectacularment activa del que suposa generació de riquesa, generació de valor i sobretot assegurar i garantir les mínimes condicions necessàries de vida digna. Dues paraules importantíssimes, vida i digna i dignitat. Dos paraules que han de ser el centre de tot desenvolupament tecnològic, social i econòmic. La realitat internacional que estem vivint ens torna a fer ser conscients de la importància de seguir reclamant la vida i la dignitat de les persones com a bé superior a protegir. Perquè només així serem capaços de veure progressar la humanitat. Tots estem aquí i totes per un objectiu comú, que és fer progressar la humanitat, fer progressar el nostre país,
fer progressar les nostres empreses, les nostres famílies, encarar el futur d'una manera positiva, optimista, conciliadora i dialogant. Perquè només d'aquesta manera serem capaços de construir una societat més justa i més igualitària. Gràcies. Bueno, se sent? Sí? Hola, moltes gràcies. Has fet un bon repàs de molts temes. La veritat és que hi ha bastantes preguntes, intentaré agrupar-les en diversos blocs. Per un costat, aquí parlen que, sobre el dèficit d'infraestructures que pateix Catalunya. No? Inclús aquí a Foment, amb la Comissió d'Infraestructures, es va fer un informe fa 2 anys al voltant de que hi havia un dèficit més enllà dels 25.000 milions d'infraestructures a Catalunya. I ara aquí ens pregunta que què té previst el govern per revertir aquest dèficit. Un segon. Relacionat amb això, vale? I posant foco, vale? Per fer-les per blocs. Parlen sobre aquí un directiu d'una companyia aèrea parla sobre si, i aquí us faig un repte, ell us fa un repte i també el president de Foment. Aquí, si acceptaríeu el repte d'organitzar un esmorzar per alinear el govern de la Generalitat en relació a l'ampliació de l'aeroport. Vale? Well, jo crec que aquí teniu un doble d'intentar fer alguna cosa al voltant d'això. Però en concret també la pregunta va sobre quina visió, què visualitzes, què passarà amb l'aeroport, on creus que estan els problemes i les possibles solucions. Bé. Sí, perfecte, Nacho. Doncs, no, jo crec que realment no s'ha produït mai en el govern del president Pedro Sánchez no hi ha hagut realment una situació de no inversió en infraestructures, sinó al contrari. Jo crec que precisament el que ha fet el propi govern ha estat revertir la situació de la qual en va ser hereu, no? Que era potser un dèficit d'inversió, però que jo ara us podré parlar amb dades realment que des de que va entrar el govern de Pedro Sánchez, doncs farà els 3 anys aproximadament, s'ha produït una inversió absolutament sense precedents a Catalunya. Precisament ahir veníem i vam anar amb la ministra de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana, Raquel Sánchez, a visitar les obres de la Sagrera, que suposen una obra descomunal, realment d'un abast espectacular, que col·locarà a Barcelona, en el centre neuràlgic, no només d'Espanya, sinó en tota la connectivitat que tindrà a nivell internacional i que suposa una inversió de 920 milions d'euros. I per aquella estació, aproximadament entre 3, 4, 5 anys, no està previst la data de finalització de les obres perquè realment són faraòniques. Ahir, una de les parts doncs, que també he trobat més apassionant de la meva feina és el poder comprovar in situ, no? el que tu estàs defensant i el que tu estàs intentant tirar endavant com a projecte, no? El poder-ho després doncs, visibilitzar com es va a terme, no? Des de l'origen fins al final, doncs, també realment és apassionant com tenir-ho com a feina, no? I veure doncs, amb els cascos ficades allà a l'estació de la Sagrera, vam poder visualitzar doncs, com s'està duent a terme aquesta obra d'una magnitud que jo crec que la podreu observar, si es preveu més de 50 milions de passatgers que hi circularan anualment i, per tant, doncs, jo crec que serà una fita històrica per la ciutat de Barcelona. I això serà gràcies a aquests 920 milions d'euros que el govern d'Espanya invertirà a la ciutat. I, per tant, doncs, aquesta col·laboració que s'està desplegant i que ja s'està dient i duent a terme. No? De totes maneres, jo crec que és molt important tenir en compte que durant els 2 darrers anys no només s'ha pressupostat més, sinó que s'han accelerat tota la licitació i execució de les obres. I jo crec que això és fruit precisament d'aquests 3 anys de treball, en el que no només s'han recuperat estudis, perquè això sí que no tinc per què amagar-ho, o sigui, s'han recuperat estudis, s'han accelerat tots els tràmits administratius per poder dur a terme l'execució de molts dels projectes, desenvolupar tota aquesta maquinària administrativa necessària per poder veure la llum i d'aquests projectes que hi havia a Catalunya i que havien quedat oblidats en la carpeta del PP. Això també soc nova, hem de fer aquest tipus de comentaris, però francament aquesta és una realitat amb la que es va trobar
al govern del Partit Socialista i, per tant, doncs, és el que se li ha donat la volta i s'ha intentat revertir. No? A més, durant aquesta legislatura s'han desencadellat també dues obres que eren emblemàtiques. Una era la variant de Vallirana i l'altra l'enllaç de la A2 amb la AP7 a l'alçada de Castellbisbal. Eren dues reivindicacions que s'han desplegat precisament en el govern de Pedro Sánchez. Però és que també, a més, ha estat una prioritat la inversió en estructures ferroviàries. Teníem un corredor del Mediterrani absolutament aturat, sí, és una realitat, un corredor del Mediterrani aturat, en el que des de l'any 2018 s'han executat actuacions per valor de 1.193 milions d'euros, dels quals a Catalunya s'hi han invertit 430 milions d'euros. En resum, i perquè una mica també veieu com s'ha desplegat aquests 3 anys i mig de govern socialista, no? Que s'han executat més del 98% de les licitacions realitzades pel govern del Partit Popular en els 3 anys i mig previs. I el nostre govern ha duplicat el volum de licitacions a l'anterior govern en el corredor del Mediterrani. Jo crec que, sens dubte, unes xifres que ens ajuden a entendre quina és la realitat en aquests moments d'inversió en infraestructures i la prioritat que suposa pel govern de Pedro Sánchez. No només també s'ha invertit en el que estic esmentant, sinó també en els accessos a l'aeroport de Barcelona, amb la duplicació de les vies Parets-La Garriga, en el soterrament de les vies de Montcada, també recentment vam anar amb la ministra a inaugurar aquestes obres del soterrament de les vies a Montcada, Sant Feliu, de Llobregat i a l'Hospitalet. També unes reivindicacions que eren històriques. I precisament gràcies als fons Next Generation es preveu destinar a Catalunya 750 milions d'euros per impulsar el ferrocarril. Jo crec que d'aquests és important tenir en compte que 430 milions es destinaran a Rodalies i que, per tant, doncs, el govern crec i es pot afirmar d'una manera rotunda que està apostant de forma ferma per la inversió en infraestructures a Catalunya, dins del que suposa les seves competències. I l'aeroport, no, efectivament, bueno, jo crec que l'aeroport és un punt importantíssim en el qual el govern sempre s'ha manifestat que el projecte continua sobre la taula, que no és un projecte ni un futur irreversible, sinó que efectivament la intenció del govern d'Espanya és seguir intentant convertir Barcelona en un hub internacional decisiu, clau, porta d'Europa i, per tant, com a connexió internacional. I això fa més necessari que mai, doncs, efectivament, apostar per aquest aeroport i aquesta ampliació. El que sí és cert, doncs, que hi ha d'haver un consens, tenim, no?, una disparitat de criteris entre el govern de la Generalitat, Ajuntament de Barcelona, que han impedit poder tirar endavant amb aquest projecte que era molt ambiciós i que realment hagués estat molt beneficiós per a la nostra ciutat. El govern de Pedro Sánchez té clar que aquest projecte s'ha de seguir intentant impulsar a través del diàleg, a través del consens i sobretot intentant convèncer, no?, els dos governs autonòmic i local de la importància d'aquesta necessitat. Ets optimista, l'aeroport? Dos, tres anys vista, sí. Com a cosa, com a, evidentment, efectes immediats, ja hem vist, no?, les causes per les quals s'ha aturat i que no hi ha una viabilitat en aquests moments, però crec que hem de ser capaços, no? Jo crec que hem de ser capaços i el diàleg i ha de permetre, no?, desencallar aquesta situació. Molt bé. Vinga, un altre àmbit aquí, parlant sobre les pimes, que cada cop tenen més dificultats per trobar personal format, en l'àmbit de la formació que també parlàvem. Quines polítiques desenvoluparà el govern espanyol per afrontar aquests reptes? Tenint en compte també, a més, que hi ha molt d'atur juvenil i demés. No? I després inclús també pregunten que com es pot impulsar el creixement de pimes amb la necessitat que hi ha de treballadors disponibles al mercat. No? I torna a preguntar el mateix, que com pot ajudar el govern a impulsar aquest sistema formatiu que també has parlat, no? d'aquesta necessitat d'inversió de formació i accelerar tot el que és la qualificació de treballadors, no? Perquè hi ha aquestes, sobretot pensant també en aquest atur juvenil. No, efectivament, la pregunta té una resposta, no?, molt clara. I la pregunta com a tal suposa i revela que hi havia una necessitat i la meva resposta és el que s'ha fet per cobrir aquesta necessitat de la qual el govern d'Espanya, doncs, en va ser conscient. No? I és precisament l'aprovació recent que s'ha fet de la llei de formació professional. Crec que és molt important aquesta prioritat i aquest compromís ferm que s'està demostrant. No? I jo crec que hem de tenir molt en compte
No? Perquè a vegades doncs, sentim parlar de xifres. Jo he hagut d'acostumar a aquest ball de milions d'euros perquè d'entrada doncs, sí que costa d'alguna manera assimilar-los, però que és molt important tenir-los presents. No? 5.500 milions d'euros s'han destinat dins de la memòria pressupostària a formació professional, a formar els nostres treballadors. 5.500 milions d'euros. I a més, dins d'aquests plans que explicava dels fons europeus, com era el Pla de Modernització del Sector Turístic, també s'ha aprovat el Pla de Modernització de la Formació Professional i s'hi destinaran 2.200 milions d'euros. Xifres que jo crec que revelen precisament la prioritat que suposa per aquest govern, per aquest executiu, el fet de ser capaços de formar els nostres joves. Però ja no només els joves, sinó els no tan joves, perquè hi ha una dada que a mi realment em preocupa sèriament i que, de la que he estat coneixedora recentment, i és que el 46% de la població ocupada no té estudis professionals. El 46%. Per tant, quan parlem d'aquesta inversió que pugui beneficiar els joves, i potser ja no els tan joves, sinó també aquells que no han tingut la possibilitat de formar-se, una formació de qualitat que els permetés una feina de qualitat i que els permetés un sou digne i de qualitat per poder realment entrellaçar totes aquestes essencialitats de l'estat del benestar. I per tant, doncs, jo crec que per revertir aquesta situació es fa més necessari que mai invertir en aquesta formació. I en aquesta línia també s'ha incrementat el 20% dels titulats en matèria de formació professional des que està el govern de Pedro Sánchez. I la idea és crear 120.000 places noves en aquest darrer any i consolidar-ho el curs vinent amb 88.000 places noves de més. En total i en concret a Catalunya, el Consell de Ministres va aprovar destinar més de 190 milions d'euros per dur a terme aquest impuls de la formació professional. I, per tant, això suposa que vagi dirigit no només, com dèiem, a joves, sinó també a persones treballadores. I, sobretot, doncs, és superar i ser capaços de revertir aquesta situació. No? I una dada que jo crec que ens hauria de preocupar a tots i que ens hauria de fer reflexionar sobre quin futur volem realment pels nostres treballadors i treballadores. Molt bé. Gràcies. Una altra pregunta. Aviam, aquí parlant, a la ciutat de Barcelona, comencen a haver-hi problemes amb l'àmbit de la seguretat, no? O sigui que hi ha problemes certs d'inseguretat. En aquest sentit, tot el que té a veure amb els furs de multireincidència, vale? Si hi ha previst, si tu creus que es pot fer alguna cosa des de l'àmbit legislatiu, o bé tot ha de ser a través d'àmbits de prevenció i després de dotacions de més. O sigui, quina visió tens sobre com poder parar tot l'àmbit aquest dels furs de la multireincidència? Sí, bé, realment jo crec que hi ha una realitat i és que efectivament ens trobem en un moment a Barcelona en el que la seguretat resulta fonamental, no? I que suposa una de les majors reivindicacions en aquests moments de la ciutadania. I la multireincidència, després de l'última modificació que s'ha fet del Codi Penal, en concret del seu article 234.2, doncs, impedeix, no, el posar a la presó a aquell individu que hagi comès un fur inferior a 400 euros. I, per tant, després, a més de la sentència del Tribunal Suprem del 2017, amb la interpretació que en va fer d'aquest article 234 amb el correlació al 235, va establir, no, que efectivament no havien d'ingressar a presó tot i la reincidència comesa per part d'aquests individus. Ens trobem en una situació certament complexa, no? Derivada per una reforma legislativa que potser no es va fer amb una perspectiva, no, integradora, contemplant les particularitats de les grans ciutats, en aquest cas com Barcelona. Si a més doncs, hi sumem un aspecte important que pugui ser, no, una sèrie de condicions que puguin anar succeint-se, no, en el desplegament d'aquestes mesures, com pugui ser doncs, que potser no es reforça del tot els nostres carrers, que potser no s'executen del tot les nostres sentències. És a dir, jo crec que pot haver confluït tota una sèrie de circumstàncies que ens han portat a tenir un problema que els nostres comerciants i la nostra ciutadania està veient i sofrint en les seves carns. No? El més important que vull traslladar és un problema que tinc a sobre de la taula, que estic despatxant amb el Ministeri de Justícia i d'Interior. Precisament, novament, torno a posar-ho en connexió. Jo, estant com a degana del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, vaig redactar juntament, no?, o vam col·laborar en la redacció que va elaborar l'Emilio Cegrí, que teniu aquí un gran jurista
portant tota la part tècnico-jurídica de Foment, que va ser capaç de desenvolupar unes propostes de millora de la legislació, però també és cert que resulta innegable que en aquests moments obrir en el Congrés, no? En el poder legislatiu, la reforma del Codi Penal no seria efectiu per solucionar un problema que jo crec que pot trobar altres solucions. Està sobre la taula el Ministeri, ho estem treballant amb Justícia i amb Interior. És una prioritat per la nostra delegació. Ens ho hem posat com a fita. Una d'elles també va ser, precisament, i que ja la vam assolir, el poder posar al dia tots els permisos a nivell d'estrangeria. Vam aconseguir un pla de xoc de 33 treballadors de reforç, més uns incentius de 120.000 euros a l'any per poder donar reforç a tot el que són els permisos també de treballadors que venien a nivell comunitari i internacional, i això va ser també una de les primeres prioritats que vaig tenir a l'entrada a la delegació, coneixedora, no?, dels temps d'espera que s'havien anat perllongant amb el temps i que havien de ser ajustats als nivells i equiparables als nivells europeus. I ara, precisament, també doncs, s'ha convertit el tema de la multireincidència en una prioritat. I quina és la solució? Ara, en aquests moments, és complicat, no? Perquè, com us deia, concorren tota una sèrie d'aspectes i no sóc jo partidària d'entendre que només és un tema legislatiu. Ja, jo crec que concorren tota una sèrie d'aspectes, quin engranatge han de ser capaços de treballar de manera sossegada amb els assessors del Ministeri de Justícia, com ho estem fent, i que jo confio que en el termini de breu, no, de setmanes, mesos, puguem donar-ne una resposta. Però sí, us dic que és una prioritat, que està sobre la taula i que l'estic perseguint. Dins d'aquesta feina que us deia, no, i de la importància que heu de ser, jo us agraeixo molt que estigui aquí, perquè necessito doncs, agafar les vostres peticions, les vostres reivindicacions i ser capaç de traslladar-les al govern. Jo ja sé que teniu canal i connexió directa, president, però que sempre es pot reforçar, no?, des de la figura de la delegació per poder fer arribar doncs, precisament aquestes situacions que ens preocupen i que ens amoïnen a la ciutadania de Barcelona. Molt bé. Moltes gràcies, delegada. Ara el president fa escluenda, sí, no? Sí, molt president. Bé. Gràcies, president. La veritat és que veient com has plantejat la teva ponència respecte a aquesta nova tasca de delegada del govern, que relativament fa poc temps, no? Fa 6 mesos que has ocupat el lloc, i és veritat que 6 mesos abans estaves al front de la tasca professional i al front del decanat de l'Advocacia de Barcelona, bueno, pues jo he vist, t'haig de felicitar perquè jo crec que et creus realment i fermament amb la nova tasca que has assumit recentment fa pocs mesos. Et veig amb molta fermesa, et veig amb una gran il·lusió del que estàs fent i del que estàs, bueno, que tot el que has manifestat tu creus de veritat i que realment doncs, estàs teixint una sèrie de complicitats entre el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat per tirar endavant tots aquests projectes que el govern ha desenvolupat i tot el que has explicat del que ha fet el govern per intentar doncs, resoldre una situació de crisi com la que hem passat per el Covid-19, que no ha sigut el Covid-19, ha sigut el Covid-19, el Covid-20 i el Covid-21. Han sigut 3 anys, jo diria, amb la que els ciutadans, les empreses, la societat civil ha patit moltíssim. I és veritat, bueno, que realment, jo quan estaves exposant tots els teus plantejaments, tot el que ha fet el govern, les preguntes que has contestat, et veig amb una seguretat i que has fet una immersió del que realment significa ser delegada del govern i empollar-te tot el que has explicat, tot el que es farà i que realment doncs, podreu arribar a resoldre el govern, podrà arribar a resoldre totes aquestes situacions complexes amb les que estem vivint doncs, els treballadors, els empresaris i la societat en general. Però és veritat també que tens reptes molt importants que assumir a curt termini i que realment doncs, home, has de comptar amb organitzacions com Foment del Treball perquè et puguem donar doncs, jo diria, les complicitats, les preocupacions dels empresaris en temes tan importants com les inversions. No? Jo veia allà el Joaquim Llançó, que és el vicepresident de Foment i el president de la comissió, és el president
vicepresident i president de la Càmera de Contractistes i que ha elaborat, és president de tantes coses i vicepresident, que ara no em voldria equivocar, Joaquim, no. Però que nosaltres aquí a Foment hem elaborat conjuntament amb altres organitzacions de la societat catalana un estudi, jo diria, fefaent, real de quina és la manca d'inversions d'infraestructures que ha patit Catalunya en aquests últims 30 anys. No? I el dèficit d'infraestructures que tenim avui Catalunya respecte a la manca d'inversions dels últims anys, realment doncs, fa fred de peus. No? Si analitzem les mancances, hem arribat a la conclusió que no se l'ha contradit mai ni el Ministeri, ni els ministeris de Madrid ni el Govern de la Generalitat, que entre totes les administracions tenim un dèficit de 35.000 milions d'euros dels últims 20 o 25 anys. Dels últims 15 anys, ara veig el Joaquim que està sentint. No? Per tant, bueno, aquí hi ha una sèrie de mancances que el Govern de la Generalitat, el Govern de l'Estat, perquè és molt més potent que el Govern de la Generalitat, quant a recursos, s'ha de fer o han de fer doncs, un sacrifici important doncs, per intentar modernitzar el país, perquè aquestes mancances de les infraestructures doncs, no poden esperar més. Per tant, nosaltres continuarem fent i reclamant i reivindicant aquestes inversions, et continuarem apretant perquè tu convencis el Ministeri, en aquest cas de Foment, perquè hi ha un moment que ja no podem esperar més en determinades qüestions. No? Respecte al tema de l'aeroport, que ens han fet una pregunta, te l'han fet a tu i me l'han fet a mi, és veritat que, bueno, per les raons que siguin, i no entrarem en detalls perquè tots els sabeu perfectament, fa un any van fer a SADE un gran acte de, jo diria, el 95% de la societat civil catalana i barcelonesa reivindicant l'ampliació de l'aeroport del Prat fa un any aproximadament. El govern central estava decidit a invertir 1.700 milions d'euros. És veritat que el 5 d'agost de l'any passat el govern de la Generalitat i el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat van arribar a un acord per tirar endavant aquesta inversió, però també és veritat, o no és més veritat, que el 25 d'agost de l'any passat, doncs, per les raons que siguin, doncs el govern de la Generalitat va donar un pas enrere i aquesta inversió de 1.700 milions d'euros ha quedat sobre la taula i entenem nosaltres, almenys des de Foment, que això no ho podem permetre i que nosaltres continuarem impulsant, intentant influir amb el govern de l'Estat, que ja està convençut que aquesta inversió s'ha de fer sí o sí, però també al mateix temps intentarem convèncer el govern de la Generalitat perquè això es pugui reprendre a partir de l'any vinent, o sigui, a partir de l'any 2023. Ho farem des d'una perspectiva constructiva, sense anar en contra de ningú, sinó tot el contrari,